A la vora del Beseit hi ha una vila, hi ha una vila. Una cançó molt trista. Sí que ho és. Pobra gent, oi? M'ha mossegat! Burmestre! Mal llamp de rates. M'ha atacat, se m'ha tirat al damunt com una fera, com un os. Perdoneu, la porta estava oberta. Volia parlar amb el burmestre. Ara no els pot veure. El burmestre ha sofert un accident. Vinga. Digueu-li que puc acabar amb totes les rates de Pimbull. Atura'l, que s'esperi. Que s'esperi? Però si està tocat del bolet. Senyor burmestre, he sabut que una terrible plaga de rates s'ha batut sobre Pimbull i vinc a oferir els meus serveis. Bé. I qui sou? És el flautista de... Amelín. Perdó, em dic Walter Romberg i em comprometo a no deixar ni una sola rata viva a Pimburg. Em costa de creure que sigueu capaç de fer-ho, Walter Romberg. Provar-ho no costa res. Sou de debò el flautista de... Amelín? Heu estat a Amelín? Efectivament. Mira, Greta! És el flautista d'Amelín! Ensenyeu-nos la flauta! Nena! Sento no poder-vos complaure. A mi no cal. És el diable. El flautista d'Amelín era el diable. Greta.
Però sou o no sou el flautista de la llegenda? La llegenda és la llegenda, burgmestre. Ofereixo els meus serveis. Només us costaran 1.000 escuts. Només 1.000 escuts? I cap ànima? No sabria què fer-ne. Doncs així, potser que ens entenguem. Aleshores què? Em pagueu? Ah, voleu cobrar per endavant. Comprendreu que després del que va passar a Malin sempre cobri per endavant. Podríeu ser un farsant, Walter Romberg. I desaparèixer amb els 1.000 escuts. N'he d'estar segur, jo.